Un cotxe partint del repòs a temps 4 segons porta una acceleració de 6 metres segon quadrat. Apartat A. Quants metres haurà recorregut en aquests 4 segons? Apartat B. A temps 10 segons, quina velocitat portarà? El que hem fet aquí és escriure el que vol dir repòs. I què vol dir? Doncs que el cos comença a una posició inicial de 0, amb un temps inicial de 0 i una velocitat inicial de 0. Com ens demanen la posició del cos als 4 segons, apliquem la fórmula de l'MRUA, ho resolem i ens queda que la posició del cos és de 48 metres. El segon apartat ens pregunta quina és la velocitat que tindrà el cos als 10 segons. Així doncs, fem servir la fórmula de la velocitat i el resultat ens dona que són 60 metres per segon.